Avui farem galetes de sèsam. Galetes de sèsam o també crackers de sèsam. Són unes galetes que ens serviran molt bé per un pica-pica informal, acompanyades de formatges, d'embotits. A més, com que no porten farina, estan indicades per celíacs i també per aquelles persones que estan fent una dieta keto. El que sí que porten són un bon pilot de calories. Però ara que venen dies freds necessitem energia. Per aquestes galetes necessitarem 180 grams de sèsam torrat, 70 grams de pipes de gira-sol, 50 grams de formatge ratllat, 2 ous, una cullerada de psyllium, 120 ml d'aigua, sal i escames de sal. Aquí es tracta de barrejar tots els ingredients: el sèsam, les pipes, el formatge ratllat, els ous, el psyllium i l'aigua. Aquí també hi posem un bon pessic de sal i ara és qüestió d'anar-ho remenant tot. Ens quedarà una pasta espessa, lògicament. Bé, això ja ho tenim pràcticament tot ben barrejat. Mentrestant, he anat preescalfant el forn a 175 graus. Ara això ho aboquem a una safata de forn, que hi he posat un paper de forn, paper sulfurat, i ara això es tracta de, amb la mateixa cullera, anar-ho aplanant. Ha de quedar, jo diria que d'un parell de mil·límetres. Procurarem també que ens quedi quadradet, no cal que sigui un rectangle perfecte, perquè així després les galetes tinguin també totes una forma més o menys homogènia. Ara ja ho tenim pràcticament allisat, a vegades s'obren foradets, ens tornem a tapar. Veieu, ha quedat un rectangle que després tallarem abans que estigui cuit del tot. Ara ho posarem al forn a 175 graus, com vi he dit, i això ho tindrem 20 minuts. I que me'n descuidava. Abans de posar-ho al forn i tirarem per sobre escames de sal. Bé, han passat els 20 minuts, això, veieu, va s'inflar una mica, ho baixem i amb l'ajuda d'un tallapastes, tallapaletes o allò, les anem a tallar. Jo en faré rectangles, això a gust de cada un. I ara faig talls verticals, perquè em quedin els rectangles com us deia. Ja les tenim totes tallades, he baixat el forn a 140 graus i ara els hi tindré uns 3 quarts d'hora. Bé, els hem tingut 3 quarts d'hora al forn i ara les posem sobre una reixeta perquè refredin. Pot ser que encara estiguin una mica toves, em sembla que no ho sent gens, però un cop es refreden ja queden ben cruixents. Com heu vist, n'han sortit una molt bona quantitat. Aquí n'hem preparat una mostra, que són les que ens menjarem per sopar.
Molt bon profit!